Ens trobem un mes més aquí a l'Escola de Pensament del Teatre Lliure de Gràcia. Aquest espai, aquest temps que dediquem a la conversa, a l'escolta, al pensament, a posar el cos, a posar la paraula i a tractar en cada una de les ocasions d'algun problema, d'alguna qüestió, d'alguna temàtica, però sobretot d'alguna inquietud que ens travessa i que ens situa en allò que passa i en allò que ens passa a través o del revés o d'alguna manera que espero que, com diu el títol d'aquesta sessió, no es deixa representar fàcilment. Aquesta vegada estem a maig de 2021, ja no sé ni com dir-ho, perquè entre l'any pandèmic i la velocitat amb la que passa el temps sembla que els calendaris s'han trastocat. I maig de 2021, doncs encara que això, que sembli que el temps ja no està en la història que veníem escrivint, doncs no deixen de ser 10 anys d'aquest 15M, que ara torna en forma d'efemèride, torna en el calendari, torna en el record, torna en la nostàlgia d'alguns, també en l'amistat d'altres, i d'alguna manera vam pensar que, ja que estem també en un espai que té la seva pròpia lògica, que és una escena, l'espai per excel·lència de la representació, que és el teatre, i on podem jugar amb el temps i amb l'espai com ens sembla, perquè això és la gràcia de l'escena, podem convocar temps, moments, personatges, veus i interlocutors d'una manera molt lliure, ens hem donat l'ocasió de parlar-ne. La voluntat d'aquesta trobada no és fer això, un memorial, no és fer reverències, no és fer cants nostàlgics, sinó seguir pensant i seguir actuant i seguir estant en allò que el 15M, els seus abans i els seus després, també les seves geografies complicades, perquè segurament el 15M no va passar només a les places i no va passar només en aquells que s'hi reconeixen, sinó que va tenir efectes a molts nivells, doncs ens ha deixat per pensar avui. I estem aquí avui amb el Jaume Sens, amb el David Fernández, per seguir pensant i amb tots vosaltres, per descomptat, que ens acompanyeu i que tindrem també una bona estona per la conversa entre tots i totes al final d'aquesta sessió. De les moltes consignes que va llançar el 15M a les places, però també en molts altres espais, hem triat aquesta, el No ens representen. Potser va ser la més característica, la més definitòria i la que va obrir un abisme més gran en el que era el règim econòmic-polític d'aquell moment, junt a d'altres. Recordem que la manifestació del 15 de maig mateix va començar amb aquella consigna que per alguns era una mica estranya, ja hi tornarem, del democràcia real ja, era potser la primera amb la que es va sortir al carrer. També hi havia aquella que jo penso que és molt significativa i que té a veure amb com s'entenia molt bé que un règim polític és alhora un règim econòmic i les seves connivències, que era no som mercaderies en mans de polítics i de banquers, va ser com l'altra gran pancarta que va mobilitzar les primeres manifestacions i les primeres ocupacions de places del 15M, però potser la que va fer més 15M o d'alguna manera ens hem volgut posar sota la seva ombra i en tot el que té d'ombrívol, però també sota el seu llegat, és aquesta del No ens representen i pensar junts avui aquí la dificultat de la representació. Podem, 10 anys després, representar el 15M, el podem representar políticament, com sembla, o alguns interpreten que han fet determinades formacions, líders i propostes polítiques. Sí, no, de quina manera? Però en un altre sentit també, fins a on i de quina manera podem generar avui representacions del 15M, imaginaris vinculats al 15M, que no siguin només imaginaris de passat o, com dèiem, estampes nostàlgiques d'un moment d'insurrecció, d'obertura, de creativitat, sinó que siguin realment representacions que canviïn la manera com avui ens situem en tot el que ha passat després i el que segueix passant avui. Per tant, podem representar el 15M 10 anys després políticament, podem representar-nos també o generar representacions que no ens facin captius de la impotència respecte al 15M avui. Són preguntes que ens farem amb el Jaume i amb el David al llarg del que serà aquesta conversa. Jo, per trencar
per fer una contraimatge d'una cosa que em va passar, diria fa poc, però en realitat era abans del Covid, un dia que vaig anar a una escola a fer un taller amb nens i nenes de primer d'ESO, per sortir de la nostra obvietat i de la nostra evidència, a vegades diem 15M i pensem que tenim imaginaris molt evidents del que va ser o del que vam viure o del que podia ser. Vaig anar a una escola, em van demanar fer un taller sobre herois, l'altre dia aquí en aquesta escena es parlava d'herois també, després també hi tornarem, què és l'heroïcitat avui, no? Aleshores jo els hi passava unes imatges, diferents fotos, des d'herois icònics del còmic, de les pel·lícules, etc., però també herois col·lectius, mestres donant classe, infermeres abans del Covid, i l'última imatge era una foto de la plaça Catalunya al 15M. I els hi vaig preguntant als nens i les nenes, què és això? Nens i nenes d'ESO, no eren de P3. Black Friday. No, Black Friday. Van saltar Black Friday, no? Van veure la plaça Catalunya, Corte Inglés i molta gent junta. Black Friday, no? I havien passat 8 anys. Res, com una anècdota de que no ens donem per autoevidents, és a dir, potser no estem en la iconografia de la història, han passat moltes altres coses després, de molts tipus, entre elles el Black Friday, i ara també ens semblaria estrany un Black Friday massiu, perquè també han passat altres coses, com una pandèmia, i per tant els imaginaris van molt ràpid. Per què el Jaume Asens i el David Fernández? Evidentment, molta altra gent podria estar aquí, coneguda, desconeguda, anònima, mediàtica, representativa, no representativa. Haguéssim pogut fer aquí 1000 sessions com aquesta. De fet, fins a l'últim moment no sabíem molt bé com plantejar-la. Però a mi em va interessar que podíem trobar-nos tots tres des d'una trajectòria de vida i també de compromisos polítics de diferent signe abans i després del 15M. Som de 72, 73, 74, si no m'equivoco. Per tant, el 15M per tots tres és un lloc de pas, no és un naixement, no és un inici, hi ha un abans i un després, i per tant crec que podem fer una lectura situada en el temps i en l'espai que no es redueix a una història lineal només. Després el Jaume i el David no només han estat vinculats per molt dels seus compromisos i implicacions polítiques abans i després del 15M, sinó que també la plaça d'alguna manera els va unir en una causa concreta en la que en el moment de les càrregues policials a la plaça Catalunya, on va haver-hi unes agressions conegudes i sonades dels Mossos d'Esquadra contra la gent que estava a la plaça, doncs es va plantejar una acusació del David Fernández amb el Jaume Asens com a advocat, que, com ells diuen, és l'única que heu guanyat, i per tant també està aquí en els punts de trobada. I després, és evident, tots dos ho sabem molt bé, han fet el pas o han tastat d'alguna manera la representació política, que és un dels aspectes que tractarem avui. Al Parlament de Catalunya, David, al Congrés dels Diputats a Madrid, el Jaume, amb formacions polítiques diferents, però hi ha hagut també aquesta relació, o hi és encara, amb algun tipus o alguna manera d'exercir, d'entendre, de plantejar, de veure les potencialitats, els límits, etc., de la representació política. Per tant, us dono, abans que res, les gràcies per ser aquí i per acompanyar-nos i per haver-nos brindat a aquesta conversa. I m'agradaria començar preguntant-vos això, ja directament, entrant en aquest no ens representen que tenim aquí quasi sobre els vostres caps, dient-vos també a vosaltres que ens representeu o no ens representeu i fins on, de quina manera això, si en algun moment o de quina manera us heu sentit o no us heu sentit representants polítics. I podeu respondre des de dins o des de fora de les institucions. En quina manera sentiu que representeu o no representeu una política possible i en quina mesura també, en tant que heu exercit i exerciu càrrecs de representació política, us heu sentit representants. M'agradaria començar per aquí. I podeu començar qui vulgui dels dos. O podeu callar tots dos para siempre, que també és possible. Com diria Marchena, proceda. Bueno, sí, el tema de la representació. Jo crec que el primer que hem de dir com a qüestió prèvia, per una qüestió d'honestedat,
és que tothom interpreta el 15M en funció de qui és i per tant hi ha moltes interpretacions possibles. I dit això, és veritat que tot i això hi ha alguns elements que jo crec que són inqüestionables. El no en representen té dues declinacions possibles. Una que apunta cap a una crisi de representació o l'altra que apunta cap a una crisi de la representació. És a dir, no ens representava ningú perquè no hi havia ningú que ens pogués representar o, la versió més anarquista, no ens representava ningú perquè ningú ens pot representar. Però més enllà de què interpretava cadascú o què deia cadascú quan deia no ens representen, crec que hi ha un element objectiu, que és que el 15M el que és una ruptura del nexe de representació de la delegació i una voluntat d'exercir la sobirania, d'exercir el poder amb formes d'autoorganització col·lectives que té un espai físic que és la plaça, evocant la polis grega i que bàsicament el que fa també és construir una identitat col·lectiva, hi ha un procés d'identificació col·lectiva, hi ha un nosaltres que ve construït per uns ells. Qui són ells? Ells són el 1%. Per tant, tots els que no siguin l'1% som nosaltres. Jo crec que això dibuixa unes fronteres simbòliques alternatives diferents a les que hi havia fins a aquell moment i obre, com deies tu, el camp de joc. Hi ha una obertura de relat, de discursos, on es ressignifiquen conceptes, es problematitzen conceptes com el de democràcia, com el de sobirania, perquè estàvem visquent una crisi de règim. El propi concepte de crisi de règim sorgeix amb el 15M. O sigui, el 15M assenyala una crisi i li posa un nom. Això és una crisi de règim, que no és el mateix que una crisi d'estat. L'estat estava fort, és a dir, els aparells d'estats funcionaven, però sí que hi havia una crisi de règim. Què és una crisi de règim? Doncs les certeses dels sentits que havien funcionat fins llavors deixen de funcionar. Les expectatives deixen d'estar integrades de molta gent, sobretot de la gent jove. Les necessitats deixen d'estar cobertes. I és una crisi de règim que té com tres grans declinacions, la social, la democràtica i la territorial. La social és el pacte social que havia integrat a les classes populars, fins llavors es trenca. La territorial, les nacions perifèriques havien sigut integrades en el pacte territorial, es trenca. I el democràtic es trenca quan es percep que hi ha instàncies internacionals, sobretot econòmiques, que són les que estan prenent les decisions. El govern dels acreedors. I que, per tant, les instàncies de participació política establertes no funcionen, perquè les decisions importants s'estan prenent en espais no democràtics. Aquesta triple crisi el que fa és que sorgeixi aquest crit destituent inorgànic, que és el de no ens representa, que és el del 15M, però que fa una crida de solidaritat, que fa una interpel·lació forta i que, ho estàvem dient abans, aconsegueix que desperti la simpatia del 80% de la ciutadania en el primer cis que es fa i això, òbviament, obre unes potencialitats brutals. Per què no desallotgen la plaça Catalunya a l'inici? Doncs perquè té molta potencialitat política, allò. Quan la gent que està allà decideix fer desobediència civil, que aquest és un altre, i ara suposo que en parlarem, l'element clau del 15M és que es posen al centre de la desobediència civil i com la creació de drets ve precedida abans per actes de desobediència civil, d'acumulació de forces en la ciutadania, de la societat organitzada. Doncs per què no desallotgen? Malgrat que hi ha una resolució de la Junta Central Electoral i malgrat que s'està incomplint les ordenances del civisme de Barcelona, doncs perquè allà hi ha legitimitat social acumulada. No només hi ha força, la gent agrupada, sinó que és un discurs que connecta amb l'opinió pública i, per tant, les institucions públiques no s'atreveixen a desallotjar allò, ho intenten a Plaça del Sol, a Madrid, però es torna a ocupar i no ho aconsegueixen per això, perquè el 15M, i acabo amb aquesta idea, crec que té un element
que el fa diferent a altres moviments socials previs, que és que té una gran transversalitat. Transversalitat que incomoda a l'establishment, però també incomoda molts activistes d'extrema esquerra, que li sembla que el 15M és massa poc identitari. De fet, a Madrid es discuteix si han d'haver-hi banderes republicanes, no? És el debat de si esquerres o de dretes. Hi ha una voluntat de transcendir el mapa de signes, el mapa d'identificacions, els significants, per establir uns bandos que permetin fer una hipòtesi guanyadora a partir de demandes molt radicals però que connectin amb un sentit comú d'època. I jo crec que aquesta és una de les qüestions, diguem-ne, claus, aquesta transversalitat que fa que sigui més difícil de reprimir, més difícil d'atrapar i també més difícil de representar. El 15M és irrepresentable. Tu abans deies, ha sortit una entrevista fa poc al Mundo d'uns que deien que eren líders del 15M. És fals, no hi havia lideratges. I no es podia representar llavors i ens semblava ridícul quan algú volia representar-ho, encara més 10 anys després. I jo crec que aquesta era una de les majors potencialitats del 15M. La idea de que té a veure amb la política no és una guerra que comenci amb els exèrcits constituïts. La pròpia constitució dels exèrcits ja marca un camp de joc i crea una correlació de forces. I el fet que el 15M decidís utilitzar aquestes consignes i aquest discurs transversal el va fer molt potent. No sé si el David ho veu igual, però llanço aquesta primera idea. Doncs no ho sé si ho veig igual. Bona tarda a totes i a tots i gràcies. Estic molt d'acord en moltes coses. L'última per començar, ja que el tema és el que és, que el 15M és irrepresentable encara avui perquè és una suma, agregació de multiplicitats. Per fet, fins i tot a vegades, quan s'intenta condensar, ara és aquest partit polític, crec que és un error, quan s'intenta patrimonialitzar, sens dubte és una impugnació en un moment molt concret, també seria l'anatomia d'un altre instant, anem a dir-ho així, ja que estem aquí, del sud d'Europa, de com colpejava la crisi i com de sobte això, 57 persones se'n van acampar a plaça Catalunya i l'endemà són 1.000 i l'endemà allò va creixent, no a tot arreu, perquè també hi ha una geografia desigual del 15M si parlem de l'Estat, però sí a Catalunya. El dels representants, que era la pregunta mare, jo si ho haig de dir des de dins mai me n'he sentit o em feia molt vertigen, és a dir, jo vaig arribar a la representació perquè ho és formalment, de 126.000 vots en 48 hores, em van donar 48 hores per decidir si estava una llista, jo mai havia tingut en cap pla formar part de la lluita institucional, que es diu en el llenguatge més clàssic, però sí que és veritat que com teníem un altre momentum, que era més el de la nostra generació, que és l'aixecament zapatista i era el cinema princesa, que és el que ens va marcar més el 72, 73, 74, doncs hi havia una lògica molt inversa, de piràmide inversa. És a dir, jo vaig patir molt 3 anys, cada entrevista ja, el líder de la CUP, no, jo no soc el líder, no arribo ni a portaveu. Traslladar una opinió col·lectiva, piràmide inversa, zapatisme, rotació de càrrecs, no acumulació de poder, no voluntat de dominació, no abús del lloc que t'han concedit. Per tant, altres pràctiques que entren en una cosa que ens situaves, que és una crisi de la representació, de com s'exercia aquella representació quan dèiem no som polítics, no som mercaderies en mans de polítics i banquers, era l'eclusió del capitalisme dels amiguets, de la metàstasi de la corrupció, d'unes portes giratòries que no eren d'infart, eren escandaloses, d'uns programes electorals que eren pur paper mullat i que duraven el que duraven, i d'una crisi salvatge de la democràcia liberal, li diuen, i podríem discutir molt a propòsit del concepte, per tant, d'una plutocràcia on manaven els poders fàctics i d'una poliarquia, que és que ens deixaven escollir quina flexió de les èlits ens queien menys simpàtiques o més simpàtiques. Clar, jo ja venia d'un aprenentatge col·lectiu, perquè crec que jo, per dir-ho en termes de la Marina, era un nosaltres col·lectiu també indefinit, vull dir, hi havia és un nou nosaltres, però és veritat que jo crec que té una capacitat, malgrat ara pensin que és un Black Friday i per tant que vivim cada dia en Black Mirror, això ja ho podem
dir així. Jo me'n recordo que vam anar amb la directa a donar suport, a muntar la paradeta i tot, i ningú sabia que era la directa, no? I a part estàvem contentíssims, perquè era com una nova... Sí, la Marta Rojals, per exemple, deia de tant que ens heu enganyat, tan gran ha sigut l'estafa, no? De tant que ens hem cregut, tant és la descreença. I era una gent que abans de la crisi creien, no? Creien en la hipoteca, creien en la segona residència, creien segurament, vull dir, hi ha un model que salta pels aires, que és el del totxo, que s'impulsa. Són moltes coses el que es condensa en aquella. Per tant, jo crec que és una crisi de representació, d'exercici del poder, que si vols conèixer algú, dona-li poder, que deien els clàssics, per tant, i d'altres formes, si existeixen altres formes, no? Més enllà de la irrepresentativitat llibertària que existeix. Però jo treballo en una cooperativa on decidim en assemblea i per rotació de responsabilitats. Estic en un mitjà de comunicació que la gent a vegades no s'ho creu, però és una redacció assembleària i decidim entre totes i tots què traiem cada dia i cada 15 dies. Estic en altres espais sociopolítics on l'assemblea és el menys, ara sí, és el menys dolent dels sistemes, perquè en principi també és manipulable i alterable, però tots estem en un terreny d'igualtat, i crec que el problema de la representació fins i tot va variant, o vam passar. A mi, quan un periodista digués el líder de no sé què, em generava urticària, però després em va passar al carrer. O sigui, el crit de no ens representant eren gràcies per representar-nos, en un cicle que era un altre, el 12-15, amb moltes més esperances, o més esperances que frustracions, com el cicle actual, i que ara sembla que tornem a l'altre, ja no ens representeu, hi ha una frustració, o el representen altres que utilitzant mecanismes similars als del 15M, xarxes socials, creació de relats, creació d'imaginaris, ara resulta que són els perillosíssims, com sempre, salvadors de la pàtria. Sí, jo t'anava a dir precisament, ara explicaves d'aquesta manera tan gràfica, com fins i tot la directa va a la plaça sense que molta gent que hi havia a les places sapigués ni què era, o tu apel·laves a aquest nosaltres transversal, dissonant, més que transversal, jo diria dissonant, dislocat, totalment desconjuntat, però que alhora entén. O sigui, hi ha un acte de comprensió, una acció de rebuig, el que en diríem impugnació, destituent, que acaba amb l'acció, tant a Madrid com a Barcelona, també de bloqueig i envoltar els parlaments, és a dir, una acció directa de rebuig, de destitució, i alhora d'imaginació concreta i pràctica de mons possibles, que apareixen allà sense necessitat de conèixer abans, però que es troben en aquesta alhora comprensió, acció, creació. Però de la mateixa manera en sortim molt aviat, i ara parlant de tu en concret, arribes amb la directa allà sense que necessàriament ningú et conegui. Jo, per exemple, a tu no et coneixia, però en sortim molt poc després. Jo me'n recordo perfectament un company que quan la CUP decideix presentar-se a les eleccions al Parlament, les CUP, que eren aleshores, en plural, decideixen presentar-se al Parlament. Recordo que molta gent que en altres circumstàncies no havien votat o consideràvem no votar o sentíem radicalment aquest no ens representen, i algú que ens diu el David és dels nostres. Aleshores apareix un nosaltres que fa el pont, és dels nostres, és a dir, ens pot representar fins i tot si no creiem en la representació. Per què? Perquè s'entén també com a part d'aquesta comprensió que hi ha hagut tal nivell d'expoli, robatori, estafa, corrupció, cleptocràcia, que deies tu, dins de les institucions polítiques en relació amb tot l'ecosistema econòmic, bancari, etc. del moment, que cal anar-lo, no sé si a representar-nos, sinó a ocupar, quasi, a ocupar. I aleshores hi ha com una acció que a mi aquesta frase em va quedar molt gravada. De fet, recordo que va ser una frase de mobilització del vot, d'un vot no disposat a ser-ho, diguéssim, precisament perquè apareixia la possibilitat d'extrapolar aquest nosaltres cap allà. I després ha passat amb Podem, amb les plataformes municipalistes, cada història, segons si és local, més general o estatal, ha tingut relats i personatges diferents. I aquí és on us preguntava fins a quin punt aquesta fi de la delegació de la que es va parlar en el 15M d'alguna manera no es gira i ens retorna, no sé si una delegació, però sí una
d'entrada una mena d'urgència, d'entrada una urgència d'enviar gent cap allà. I després què passa, no? Una mica quan vosaltres sou part d'aquesta gent que s'envia cap allà i mobilitza reactiva el llenguatge electoral, l'electoralisme, que és la conseqüència de reactivar el llenguatge electoral, el lideratge, la representació, les llistes, tot això que vosaltres coneixeu molt bé. Jo crec que la idea compartida aleshores era això, formaven part de ens envien allà, però ens envieu nosaltres això compartit. El que sí que és veritat, com a mínim en l'espai on jo encara continuo participant, la idea de la dialèctica entre dins i a fora, és a dir, allò que dèiem de 3 peus a dins i 100.000 a fora, no? No pots fer res a dins, pel que volem fer nosaltres, si no tens força a fora. Això, els cicles de les mobilitzacions socials, ara que es parla tant de com serà la sortida de la crisi, doncs són bé baixes, sempre van fent així. Quan t'has de quedar a representar-ho és quan realment et pots sentir fins i tot més orfe, i ara què fem? Però és un problema que està completament, jo crec que està completament irresolt encara, que no s'ha treballat o que no l'hem aprofundit, perquè al final un té la sensació que la crisi de representació no s'ha resolt. És a dir, democràcia, qui pretengui reduir la democràcia a votar cada 1.500 dies, la concepció que té de la democràcia no és que sigui pobra, escarransida i feble, és que literalment és una merda, permeteu-me que estic a l'escena, puc dir un taco. I per tant són coses molt més quotidianes i que es construeixen o es desfan cada dia, i això ha costat perquè competeixes amb un model cultural que permanentment et porta cap a altres llocs molt més plaents o molt més consumistes o molt més el que s'hagi de fer. I en canvi també és més xulo en el joc de miralls com ens veien els altres. Els altres deien ai, que entren a la... Nosaltres vam entrar allà i la percepció de tots era que érem uns ocupes, que ocupàvem un lloc il·legítim que no ens corresponia, que era fruit d'un accident temporal perquè havia passat. I en canvi, amb el 15M, per no enrotllar-me més, sí que recordo que vam parlar molt, perquè ens en preguntàvem molt, sou el 15M? I es deia, no, nosaltres no representem el 15M, era com una falca que teníem tots tatuada al cap, que era, nosaltres no podem representar el 15M, en tot cas són ells els que ens representen a nosaltres. Era invertir la lògica de la representació. Bueno, jo me recordo aquell moment, que és el que diu el David, però molta gent sentíem que l'esperit del 15M en aquelles eleccions el representava la CUP, que era com la marca blanca, i per això molts van votar amb il·lusió a la CUP per primer cop en aquella ocasió, en bona mesura perquè el David que el que fa és connectar l'esquerra independentista amb el que estava succeint a les places, i és un nexe, diguem-ne, que el pot fer ell. I després, evidentment, abans d'això surten altres coses, però són plataformes ciutadanes. Per exemple, vaig participar en el procés constituent, que era una plataforma ciutadana que liderava l'Arcadi Oliveres i la Monja Forcades, i van haver-hi altres experiments, i després d'aquest primer abordatge de la CUP van haver-hi a nivell estatal les eleccions europees, és quan sorgeix també Podem, que és el dispositiu que també el malestar que s'havia produït en els carrers també tendeix a captar-lo, intentant recuperar l'esperit del 15M, però això té a veure amb una reflexió prèvia de molts de nosaltres que no ens havíem plantejat mai la via institucional, perquè ens semblava que era molt més útil la via dels moviments socials. Crèiem, com diu el David, que els partits polítics poden representar la ciutadania però no poden substituir-la, perquè la democràcia va molt més enllà de votar cada 4 anys, i que per tant és important defensar la democràcia i organitzar-se en els carrers, en els llocs de treball, etc. Però el 15M va obrir una oportunitat política, va canviar el camp de joc, i preguntes que abans eren absurdes, ridícules, com què fer per guanyar, per alguns de nosaltres van passar a ser legítimes i tenir sentit, i per això alguns de nosaltres vam pensar, quan vam fer el pas
a crear una candidatura a Barcelona era amb la idea de guanyar, si no segurament igual no haguessin fet el pas. I també tenia a veure amb això de comprovar que el moviment va xocar amb els seus propis límits també. O sigui, va haver un moment que, com passa molts cops, que no hi havia victòries tangibles més enllà del canvi cultural, però després la PA, per exemple, feia iniciatives populars legislatives i es xocava amb el mur del bipartidisme, del PSOE i el Partit Popular, el tornisme que havia funcionat del règim bipartidista durant tants anys, i llavors comença a haver-hi la consciència de que cal traslladar aquest malestar més enllà i construir algun instrument institucional. Jo crec que la hipòtesi institucional també es fa perquè tots els moviments socials, o inclús diria les revolucions, tenen un moment calent i un moment fred. I és veritat que el moment calent és el que ens posa més a tots, que és el moment, diguem-ne, àlgid. És el moment d'efervescència, és el moment, diguem-ne, d'eclosió, de llampec, d'ocupar la plaça, és el moment on sembla que tot és possible i no ens conformem amb les molles, volem el pa sencer, però després ve el moment fred. O sigui, hi ha la primavera, però després ve l'hivern. I al primer moment hi ha moltes cançons, hi ha molta èpica, hi ha moltes documentals, moltes camisetes, però el dia després és molt important, perquè tota aquella energia que explota en un determinat moment no es dissolgui en el no-res. I crec que aquesta és una de les preguntes importants del 15M, o sigui, que amb tota aquella energia, què passa? I crec que hi ha un determinat moment on el 15M es va desinflant com es desinflen tots els moviments socials, perquè tots segueixen com les marees que pugen i baixen. Jo crec que quan el 15M baixa i ja es va apagant a poc, hi ha molta gent, molts activistes que el que fan és incorporar-se en les organitzacions socials preexistents, també es creen d'altres, es desterritorialitza, se'n va la gent als barris, però diguem-ne que ja deixa d'estar en l'agenda mediàtica, com havíem fet a l'inici amb la disrupció de l'aparició en escena que havia tingut a l'inici. Llavors, en aquest segon moment, és quan molta gent també comença a pensar ja, però és que tenim una oportunitat, una finestra d'oportunitat que s'ha obert i a la història les finestres d'oportunitat s'obren molt de tant en tant i es solen tancar ràpides i per això molta gent pensa ara és el moment, és ara intentar, diguem-ne, que algunes d'aquestes demandes o pulsions que s'han produït d'impugnació del bipartidisme, del règim del 78, arribi a les institucions. I aquí es fan diferents lectures, interpretacions, i uns es vinculen a un projecte, els altres a un altre, però hi ha aquesta reflexió de fons que també, i acabo amb aquesta idea, crec que molts, o sigui, la gent que es passa a la via institucional en aquell moment ho fa amb la voluntat crítica d'impugnar el que podríem anomenar les velles esquerres, que després no són tan velles, ni el nou és tan nou, ni el vell és tan vell. Aquí també s'ha de fer autocrítica tots plegats, però hi ha aquesta voluntat, perquè hi ha hagut una desconnexió, interpretem nosaltres, amb el teixit social, amb els contrapoders ciutadans. Però també, i per tant, el tema és no caure en la tentació o el risc aquest, que algú caracteritza com els llops que van a les gasolineres i mengen les molles de pa que els deixen els humans, es domestiquen. Doncs és aquest punt d'engabiament, de mitificar la via institucional, fer un fetitxe. Aquest és un risc. Banalitzar el carrer, idealitzar la institució. Però tampoc volem caure en l'altre risc, el que cauen alguns activistes de l'extrema esquerra a vegades, que és banalitzar el poder de les urnes i banalitzar la importància de l'Estat. L'Estat és el principal instrument de redistribució de la riquesa i també és el que dona drets, els drets dels ciutadans que són límits al poder, diguem-ne, privat, al poder públic. I per tant, la via institucional és important perquè les lleis
els poders econòmics no volen lleis, no sé, de lleis d'arrendament o el tema laboral. O sigui, el que voldria l'empresari és directament negociar amb el treballador i el que voldria el propietari és negociar amb l'inquilí. I tu, quan poses una sèrie de normes, de regles del joc, això és per afavorir el més vulnerable en aquesta relació. L'altra cosa és que ho aconsegueixis més o menys. Però el que vull dir amb això és que la qüestió del poder és una qüestió molt important que molta gent dintre dels espais més alternatius a vegades no es planteja. I el poder té a veure amb això, amb aconseguir canviar-li la vida de la gent, perquè si tu fas proclames molt maximalistes, molt radicals, però que després tampoc transformes la vida de la gent, doncs no s'aconsegueix res. I crec que, i acabo aquesta idea, ara sí, crec que els que fem el pas, ja sigui en un projecte o en un altre, tenim com molt present que una victòria electoral o un bon resultat electoral per si sol no canvia les coses. Fa falta que hi hagi un acompanyament, fa falta contrapoders ciutadans que també et critiquin a tu quan faci falta. O sigui, una de les coses que nosaltres sempre diem és no torneu a casa, la cultura de transició és això, la cultura de transició és torneu a casa, que ens ocupem nosaltres de la política, allò de Franco, la política, déjennos-las a nosotros, i hem après la lliçó dels errors del passat i, per tant, la gent ha d'estar vigilant, ha d'estar exercint contrapoder popular en els llocs de treball, en els barris, etc. Jo crec que aquesta consciència de que ocupar espais institucionals no vol dir ocupar el poder està distribuït en molts llocs i, per tant, fan falta contrapoders de vigilància i que exerceixin ja també el contrapoder econòmic, cultural, social. Jo crec que aquesta consciència és amb la que anem també a les institucions. O sigui, que no serveixi per, descapitalitzar, tot i que hi ha una part de descapitalització i aquí s'ha de fer autocrítica, quan la gent va a les institucions es descapitalitzen els moviments, però sempre es fa amb la consciència que tu vas a la institució perquè serveixi com a instrument per empoderar més a la gent, o sigui, per acompanyar els processos d'autoorganització de la gent. I la institució ha de ser una palanca per crear més poder popular i més consciència crítica, més participació ciutadana. Quantes coses. Tu havies aixecat el dit. Havia aixecat el dit. Després l'aixeco jo. Sí, i tant. Per una que, com a reflexió, quan parlem de moviments socials, clar, no sempre el circuit dels moviments socials, i ho poso un exemple que crec que tots coneixem, tenen per què acabar en un fòrum de representació institucional i amb incidència. Jo crec que la insubmissió, que és el que més em recorda el 15M, ho dic com insumís, al costat de 50.000 insumissos més, ningú sabrà dir qui era el portaveu dels insumissos, perquè no teníem portaveu. Érem una xarxa que va estar lluitant 12 anys perquè s'acabés el servei militar. Això ho vam guanyar, tot i que la lluita insumissa era per la desmilitarització social, és a dir, queda moltíssim. Ara que el govern més progressista de la història ha aprovat el pressupost més militarista de la història. No ho dic perquè el que dèiem a la plaça que ja era Tahrir, Palestina, Islàndia. Això és com es va... Si tornem a la plaça, que segur hi ha molta gent que veu estar, això és com vam redefinir els 3 espais de la plaça. No us dic com està Tahrir, perquè està un altre cop sota dictadura militar, geopolítica, amb totes les barreges que hi ha allà. No us dic com està el procés constituent islandès, amb el que tants vam dir, bueno, igual és la... I Palestina no tinc ganes de posar-me a plorar perquè en fi, aleshores, això, que les representacions socials d'una democràcia molt més dinàmica, que no és només estar fora de la institució, sinó també a dins, sinó també pot estar fora, i al marge jo estic d'acord amb el Jaume quan fa la reflexió sobre l'Estat. L'Estat pot ser el Leviatan salvatge, o pot ser altres coses, efectivament, és qui garanteix pensions, escoles, hospitals, biblioteques i teatres. I aleshores era un terreny en disputa. És una batalla neoliberal, que era la captura de l'Estat, tot això que està més que teoritzat, però no volia anar per aquí. No volia anar per aquí. Quan diem una crisi de règim, jo sí que veig que realment en algun moment en les instàncies de poder formal i real sí que passa alguna cosa, perquè amb la cultura política autoritària que defineix les altres instàncies de l'estat espanyol, que aquell 21-22 de maig, que crec que és la major victòria, després ja no veig més,
una mobilització social i humana pivotant en Madrid-Barcelona, per dir-ho així. Deixi en paper mullat no només les ordenances del civisme, sinó la Junta Electoral Provincial, la Junta Electoral Central, el Tribunal Suprem i el Tribunal Constitucional. I no hi hagi una sola conseqüència penal ni jurídica. És a dir, el dia següent no diguin imputem a no sé qui per desobediència electoral en el pitjor dels casos, però la desobediència, de veritat, renuncien a obrir un cicle repressiu amb la paradoxa catalana comandada pel sempre ínclit Felip Puig, de portar 10 joves a l'Audiència Nacional per un delicte de sedició de la mà de l'extrema dreta i a l'Audiència Nacional, després, és a dir, les voltes que arriba, perdó, això sóc jo, o el Juanca, no ho sé. Està ja... Romerales, a veure... Això, vull dir que no... Quan parlem de crisi de règim, jo crec que sí, que la deslegitimació... Hi ha molts pòsits. En cada cicle, el Jaume parlava de la marea, jo crec que no és que la gent se'n va a casa decepcionada, és a dir, jo crec que la major victòria del 15M són dues. La gran és cultural, si canviem... Abans del 15M ja havia nascut la PA, el novembre del 10, i esperava el primer desnonament, però era un moviment feble. Però abans estava parlant de l'excusa del racisme, tot era culpa dels migrants, de no hi ha alternativa a tatxarià, pràcticament, i de campi qui pugui, i que la crisi no et pilli massa a prop i que li pilli el veí. I es genera un altre discurs que és hi ha alternatives, s'han de reforçar els drets socials, no hi ha futur, però s'ha de construir, i això sí que és un canvi, jo crec, de rasant, que després no s'acaba traduint o que genera també moltes impotències, frustracions, si ho mirem des d'avui. I l'altra és que de les allò que se'n van anomenar primaveres àrabs, realment l'única que... O sigui, moltes aconsegueixen una deslegitimació del règim, que per mi no és exactament una crisi de règim. Crisi de règim és Tunísia quan cau el règim, que és l'únic lloc de les primaveres àrabs on efectivament un dictador ha d'agafar un avió i marxar. I allò s'assembla més, i tot perquè ho recordareu, perquè un forner ambulant s'immola perquè ja no pot més ni pot garantir. I és la més fràgil i si us apropeu i la mireu amb lupa tampoc hi ha hagut tants canvis. És a dir, l'única que consolida una certa democràcia similar a les nostres a l'altra banda de la Mediterrània. Però clar, dona per moltíssimes reflexions. Però aquest moment allò que va dir el senyor Botín just abans... Gràcies. Merci. I disculpes. Això, el Botín, just abans de morir, la vigília de morir, estava a Monza, crec, amb el seu senyor, amb la Fórmula 1, i va dir, només em preocupa Catalunya i Podemos. Això ho va dir ell, ho va dir en confiança política, i jo crec que sí, que els cicles dels moviments a vegades són massa curts, i els del poder són llarguíssims. És a dir, el poder des del 15M o des del 22M està dient, bueno, això com ho tanco, i això quan m'ha de durar, i això quins costos. Teòricament havíem de refundar la democràcia i el que es va refundar va ser el capitalisme. Jo és com ho veig des de la crisi d'avui, passat per la crisi de la Covid. I volia dir alguna cosa més, però ja me l'estalvio. Sí, volia seguir aquest fil, perquè... Jo després... Bueno, sí. dic una cosa que dic al David. No, clar, posar... Parlar de representació, com si estem en una escena, no és només parlar del que passa a l'escena, sinó del que passa a banda i banda de l'escena, si no, no hi ha representació. Per tant, en aquest cas també, parlant de política, ens està portant en aquest dins fora de les institucions o no, i surt l'alter ego de la institució, que és quan parlem del carrer en singular, quan parlem de la plaça o les places o els moviments com si fossin una sola instància. I m'agrada, és molt interessant aquest contrast que feies amb la cultura de transició, amb aquest aneu-vos a casa que ja ens en ocupem nosaltres perquè ja som normalitat democràtica, etc. Precisament aquí, en l'anatomia d'un instant sobre la qual estem actuant nosaltres, és a dir, en la representació que es feia fins a aquest diumenge aquí sobre el 23F, hi ha un moment molt interessant, que després ho comentàvem fora amb alguns dels que hi érem, que és un moment en què un dels narradors del 23F, perquè no ben bé no es representa, es narra, diu, fa la reflexió de dir van sortir els tancs, van sortir els periodistes, però no hi havia ningú al carrer. On era el carrer durant el 23F? Llavors, totes les anècdotes que tots coneixem i que aquí se'n narren unes quantes és qui cremava papers a casa, qui feia maletes, qui ja potser se n'havia anat a passar la frontera, o sigui, les narracions o de la fugida o de l'acomodació, però no va haver-hi mobilització al carrer. I jo escoltant això, que jo hi era aquest diumenge,
pensava, i on és el nostre carrer, no? Perquè avui, ara, perquè n'hem viscut molts, 15Ms, uns d'octubres, molts i molts i molts moments de carrer, que fins i tot tu feies aquesta lectura de són els moments càlids, són els moments que ens agrada recordar, són els moments en què ens trobem, són els moments en què podem dir nosaltres, però jo crec que la consigna de torneu a casa segueix funcionant molt bé. Potser ara, a més, sota formes, i jo crec que això s'ha de vincular al 15M, directa i explícitament repressives. És a dir, la llei Mordaza neix també del 15M i de tots els carrers que neixen i es desborden a partir de les places, marees, Aturem parlaments, realment autoorganització molt potent i acció directa cada cop més forta, no només les dels parlaments, també comencen els scratches, la PA augmenta i multiplica molt la seva acció, és a dir, hi ha no només una manifestació i una protesta i una visibilització càlida al carrer, sinó que hi ha una presa del carrer que va multiplicant els seus nosaltres i a Catalunya enllaça també amb tot el referèndum i fins al 2017 i posterior. I aleshores, clar, jo crec que no és que ens hagin dit que no ens hagin dit aneu-vos-en cap a casa, és que s'ha trinxat el carrer a base de repressió, de porres, de repressió de multes i de repressió també de deslegitimació de moltes formes d'acció i de presa dels carrers fins ara. A més, ha vingut la pandèmia i la pandèmia ja ha sigut una segona presa de l'espai públic i de les maneres com podem estar o no segurs, entre cometes, els uns amb els altres. Hi havia moltes maneres. Jo penso d'haver estat junts fins i tot en la pandèmia al carrer, i ja han estat... Però és una seqüència que jo penso que està bé posar-la en relació també amb la de la transició, és a dir, la repressió no s'ha aturat i no només no s'ha aturat, sinó que ha augmentat i no només ha augmentat, sinó que ha fet d'aquest reforçament de l'Estat un reforçament que ens ha fet veure-li fins i tot cares que enllacen amb aquella transició no resolta que no vèiem, que és, per exemple, la judicial, ja no només la policial, sinó la judicial. Aleshores, per mi és un efecte de visió que, clar, aleshores, com aquest dins, al final, es pot relacionar amb un carrer que no és que no existeixi, és que és sistemàticament trinxat, perseguit i reprimit, d'alguna manera. Quantes coses. No, perquè jo crec... No, totes fonamentals, perquè jo crec que també passant per aquí, també per l'anatomia d'un instant, per dir-ho així, pel relat mitificat de la transició pacífica de la dictadura a la democràcia. Bueno, no ho sé. A Portugal va haver-hi 19 morts. A Portugal va haver-hi 19 morts a la revolució dels clavells. A l'estat espanyol, entre el 1975 i el 1982, hi ha 714 morts, assassinats. No ho sé, quin concepte... Per mi, anatomia de 6 instants, dit des d'avui, quan passem per la magnífica transició pacífica democràtica espanyola, és que l'Ajuntament de Barcelona va posar una placa davant de la Via Laietana d'homenatge a les persones torturades al Pou sense fons, que era la Brigada d'Informació de Creix i companyia, i l'han cremat 6 vegades. I està ple de càmeres de videoseguretat, està a 10 metres de la porta, és a dir, l'han cremat els policies, o amb la complicitat dels policies, i no passa res. Per mi també això és la transició. Clar, jo vaig néixer dels descreguts de la transició per herència, no vaig néixer automàticament del cel, però sempre m'han explicat la transició com un cúmul de... el que deia al seu dia fa molt de temps, el preu de la transició, que ens serveix pel preu de la transició d'ara, a Gregorio Morán, que el més difícil de la transició seria explicar-ho a la mainada. Seria explicar-ho a la mainada. Com acaba Álvaro dient, hem de permetre que sigui cap d'estat representació un senyor que l'ha designat un dictador sanguinari, criminal i assassí. Hem d'aguantar tantes altres coses. Vull dir que jo crec que a mi el que més m'indigna és... Jo puc entendre els límits del moment i, com diria el Montalbán, la feblesa. La transició només és possible per un equilibri de fragilitats i de debilitats. És a dir, el franquisme no podia guanyar,
l'oposició no podia guanyar. Però ara estem en un equilibri de fortalesa, segurament, i aleshores és més difícil negociar. M'he anat, M'he anat por los cerros de Úbeda o de Guadarrama, perquè el dia és el que és, i avui dormirem pitjor. Ja us dic jo que avui quan sortim d'aquí ja estarem en un lloc pitjor, molt pitjor i més inhòspit, i no serà el Black Friday, serà Black Mirror, i no serà la 5ª temporada, serà la punyetera realitat. Aleshores, jo crec que és un debat que s'ha de tenir. Apuntava dues coses que em semblen molt interessants. Quan la repressió, no? Per mi, si a mi quan em diuen què queda del 15M, ara que toquen els periodistes perquè som així també, ara 15M, ara hem de parlar del 15M, què queda? I dic, no ho sé, a mi personalment em queda un amic que m'estimo molt, que es diu Ciro, que li han caigut 3 anys i mig de presó i que fa 10 anys que està condemnat, bueno, fa 10 anys no, fa menys, però que fa 10 anys, o sigui, porta 10 anys esperant entrar a la presó i encara no té una solució. I el govern más progressista de la història no sap ni indultar-lo. I no ho dic pel Jaume, que és el meu advocat, ho dic com a concepte de dir la repressió es programa de llarga durada. I el que vam viure en aquell moment, que també han canviat coses, és a dir, té alguna cosa a veure en el cas català barrejat amb el procés, que el pujolisme sigui un règim que ha saltat pels aires? Sí, jo crec que té en part a veure, té altres coses a veure, també la batalla per la independència. Que estiguem en un bipartidisme imperfecte i que ràpidament la reacció dels altres sistèmica va ser el senyor Oliu, hace falta un Podemos de derechas. I totes aquestes coses que han passat de com el sistema rearticula i el que havia de ser el que havia de ser un canvi acaba sent el seu flotador. I aleshores s'aguanta. Però això és l'ABC de la història. Ha passat 1000 vegades que vas a canviar una cosa i acabes integrat. Vull dir, la cosa més bèstia que podria dir avui és el Pacheco mexicà quan diu ja somos todo aquello contra lo que luchamos. Podria ser un epítet. Jo crec que no, jo crec que han canviat moltes coses. Crec que en canvi en el cicle dels moviments de les marees, crec que el lloc, o sigui, dissoldre la plaça, autodissoldre la plaça, costa, us recordeu, segur que us en recorda, va costar molt, va haver-hi com 3 intents de dir tornem-nos-en a casa, però no era tornem-nos-en a casa, era tornem-nos-en als barris. O sigui, dispersem el moviment a tots els barris per desbordar les places de cada barri i per articular cada barri. I jo, aleshores, vivia entre Ripoll i Gràcia, a Ripoll hi ha acampada, hi ha col·lectius, la PA s'enforteix moltíssim, aleshores moltíssima gent es reubica a la PA, entre l'espai del cooperativisme que té una nova dimensió, de nous projectes alternatius, i de tants noms que podríem dir, i el 2015 passa allò de Canvies, i també hi ha una protesta social molt important. Clar, no som tants com voldríem, però som bastants més dels que voldrien ells. Però la tàctica del poder per afeblir els moviments, les demandes, integrar-les i al final reduir-les, la dació en pagament que proposava la PA, o sigui, no passa de socialdemocràcia nòrdica, per dir-ho així, i americana, perquè és el model americà, la dació en pagament. No hem aconseguit així. El tancament sistèmic per no integrar ni una sola demanda és material, no hi ha una sola conquesta material de res. És així de dramàtic. I l'última, el cost i les prèvies. Qui condemna? Amb un vot particular, que els absolen, sabeu que els indignats del Parlament, el Parlament aquell dia aprovava les pitjors retallades des del final de la dictadura i la famosa llei òmnibus que reformava 80 lleis d'una sola tacada i sense cap debat parlamentari. Però, en fi, sembla que això no és important i això no és una amenaça a la democràcia. Els absolen a l'Audiència Nacional amb un sol vot particular que demana la sentència exemplar firmada per un jutge que es diu Grande Marlaska, que avui és el ministre del govern més progressista de la història. Això se'n va al Suprem i un senyor que es diu Manuel Marchena es treu de la xistera un nou concepte jurídic que acabarà impactant de ple contra el judici de l'octubre català, que és la violència ambiental. I en base a la violència ambiental condemna aquestes persones. Però jo també diria el preu. Jo crec que ells saben que hi ha una corrent de fons. Jo crec que la corrent de fons existeix. És a dir, quan un agafa la demoscòpia més neutra de l'acadèmia i sap que a Catalunya el 90%, ara parlo de la societat catalana, rebutja la monarquia, que el 81% estarà contra l'empresonament dels presos, que el 77% encara avui està a favor d'un referèndum i que un 57% no votaria la Constitució espanyola. No sé si s'han guanyat molt, i aleshores l'estratègia és una estratègia molt sistèmica, que en el seu moment la va dir el Rubalcaba, que va dir ja que han d'arribar, que arribin el més tard possible i en les pitjors condicions. Perquè la primera hòstia, ja que parlem de representació, jo crec que de la pròpia plaça és quan el 22 de maig
hi ha les eleccions i en el cas català la resposta de les eleccions, a part de que puja l'abstenció notablement, que sempre salten les municipals, és una triple onada blava que no té res a veure amb el que estava passant als plats. És a dir, Convergència arrasa el territori hegemònicament, és l'última hegemonia convergent municipal, Albiol guanya Badalona, i aleshores ja tots ens desesperem, i Plataforma per Catalunya treu 67 regidors i 70.000 vots. Els límits de la plaça, els límits de les institucions, què és el que passa per dalt, i clar, l'alternativa sempre anem a peu i la guerra del poder va amb portaavions. Jaume, tu també. Uf, quantes coses, a veure... Ens hem anat. Però bé, estem a punt de guanyar. A veure, crec que sense el 15M, l'1 d'octubre, difícilment hagués pogut fer-se com es va fer. Amb això estic d'acord, perquè el 15M el que fa és popularitzar o posar en el centre a la desobediència civil i li donen premis a la PA per fer desobediència civil. Això canvia la percepció social del que significa la desobediència civil d'una forma, diguem-ne, molt massiva, i fins i tot partits que s'havien enfrontat en el passat i tenen simpatia. I això jo crec que deixa un substrat social que després és un recurs cultural que s'utilitza en l'1 d'octubre. Sobre el Parlament, la seqüència que fa el David, hi ha un pas que no l'ha explicat, que és quan es produeix l'absolució, els únics partits que estan en contra de recórrer l'absolució, per tant, els partits que estan a favor que els condemnin, són tots menys Iniciativa i la CUP. Això s'ha de dir. Ho dic perquè, i després quan es planteja l'indult a l'Ajuntament de Barcelona, ja quan jo ja estava a l'Ajuntament, molts d'aquests partits també voten en contra. Hi ha hagut un canvi després amb l'1 d'octubre, perquè jo crec que ara no farien el mateix que en aquell moment, ho sé, perquè he pogut parlar amb molts dels protagonistes, però posem les coses en el seu lloc, històricament, perquè quan va passar allò del Parlament, alguns deien que allò era com un cop d'estat i es va actuar com si fos un cop d'estat. Alguns que ara pateixen la repressió, també ells, i que d'alguna forma sembla que ara la repressió hagi començat amb ells, però en veritat la repressió ve de molt lluny i hi ha gent que portem molts anys lluitant contra ella i molts cops també contra alguns d'ells que la defensaven o la protagonitzaven o callaven quan es produïa. O sigui, dic per explicar tota la seqüència. I, bueno, sí, deixem-ho aquí. Sobre l'altre, no tinc la visió que té tan pessimista el David. Crec que hi ha una pauta que es produeix normalment en la gent d'esquerres, progressista, digue-li com li vulguis, que és que sempre creiem que la política ho pot fer tot i tendim a frustrar-nos perquè mai compleix la nostra expectativa. Jo crec que la política és la gestió de la frustració, és marcar-se objectius, diguem-ne, ambiciosos, però ser conscients que mai arribaràs al punt màxim. I crec que abans es deia, la repressió va ser un element també perquè la gent abandonés diguem-ne el carrer, però també la frustració ho era, i perquè això és molt consubstancial, diguem-ne, aquests moments. Hi ha moments on la gent creu que tot és possible i que ho podem tot, i s'empodera i després es frustra, perquè té una concepció del que pot donar de si la realitat que no s'adequa a la realitat. I al llarg de la història, les revolucions, els moviments socials, sempre hi ha aquest punt de frustració. I després hi ha una altra cosa, que la gent vol tornar a les seves vides privades. La gent quan surt al moviment social a 15M deixa la feina i dedica molt temps, però després vol poder anar al cine, vol cuidar la família, i això és normal. No podem pensar que tothom és un militant a 24 hores. La gent, i per això funciona la delegació, perquè hi ha una certa confiança de la gent en què una cosa és dedicar un cert temps i l'altra és dedicar-li tota la vida, que és el que passa quan es produeixen aquests esclats populars, que la gent està tot el dia a la plaça.
i deixa altres ocupacions, però després, perquè vivim en una societat capitalista, per lo que sigui, la gent es vol retirar també i fer vida privada. Per tant, jo crec que això és una cosa que passa molt sovint. Però l'altra cosa vinculada amb això, el que estava dient abans, és que amb la transició, i això amb el David ho vam discutir un cop també arrel de Xirinacs. Jo estic d'acord amb el relat que fa el David, que és també en bona part el de Xirinacs. Ell mateix també ha fet el relat, però ha fet un matís, i jo vull assenyalar aquest matís. Crec que no pot ser que sempre rendim comptes amb el passat de forma absolutament crítica, com si la gent que ha encarnat determinats projectes de canvi ens ha traït. Perquè és molt típic també de les esquerres, que hi ha un moviment d'eclusió, de lluita contra el franquisme o el 15M o el que sigui, i després hi ha una decepció i tendeix sempre a pensar-se que és culpa del propi moviment i depèn de la facció o de la secta de la qual siguis, la culpa és perquè no hi ha hagut prou democràcia interna, la culpa és perquè no ha guanyat el teu bando i si hagués guanyat el teu bando, o perquè no s'ha anat prou lluny, o la culpa és perquè s'ha desconnectat la direcció de la base. Sempre hi ha un relat autocrític i jo crec que és molt positiu fer-lo, però hi ha com una pauta que és com consubstancial a la gent d'esquerres, que sempre perdem. Sempre perdem. I quan guanyem, fins i tot és sospitós, perquè si hem guanyat, si has guanyat ja no ets d'esquerres, perquè si guanyes ja t'has convertit en de dretes, i si guanyes en tot cas no pots durar, perquè si dures un temps en el govern siguent d'esquerres ja sospito. L'Alberrico, un amic comú filòsof, té un article que parla d'això, que critica i fa molta autocrítica també sempre del que som nosaltres, i parla d'això, de durar és sospitós i guanyar també. Llavors, a mi em fa por també caure amb l'autoreferencialitat o el confort moral de la derrota i de buscar sempre la coherència. El David assenyala contradiccions, és la seva feina, perquè a més ell és activista. És la teva feina. Quina feina més pesada. Els activistes han d'assenyalar les contradiccions. Més pesada. No, és veritat, assenyalar les contradiccions. Però crec que fer política també és assumir... Com? Què? La veu sala. Una mica la veu sala ja. Sí, ara donarem pas. Tenim temps fins a les 8. Un moment, sisplau. Una última cosa. Ui, i sabem desobeir, Si hem d'estar aquí fins a les 10, fem fins a les 10. En relació al que dèiem de la repressió, hi ha una qüestió que em sembla molt clau, que una de les grans victòries del 15M, jo crec, és la victòria a la por. Perquè la por és consubstancial al règim del 78, el que dèiem abans de la cultura de transició. La por què vol dir? Que quan hi ha polítiques d'austeritat, de retallades, la gent sent por. Por a que els facin fora de casa, de perdre la feina, a no tenir un futur de pensions, i aquesta por, que després es pot convertir en odi, que és el que intenta l'extrema dreta, amb un sentiment d'inadversió fort cap als diferents, cap als nouvinguts, crec que el que aconsegueix el 15M és una de les principals victòries, és que aquesta por es converteixi en indignació, perquè el que fa la por és aïllar la gent, és atomitzar-la. I crec que el que fa el 15M i la PA és al revés, és crear lligam. I ho explico d'una forma molt breu. La PA què li diu a la gent? Aquest problema que tu penses que tu ets el responsable, no ets tu el responsable. Els responsables són uns altres i la solució no és una solució individual que has d'aconseguir tu, és una solució col·lectiva. I per això ens hem d'agrupar, hem d'enxarxar-nos entre nosaltres, crear espais de solidaritat, d'autoajuda i d'actuar col·lectivament. Llavors això jo crec que és el gran èxit del 15M i que crema en aquell moment els espais de l'extrema dreta, perquè en aquell moment la política és com la naturalesa, quan crea un buit, això deia Gramsci, aquest buit es tendeix a ocupar. Quan es descomposa la socialdemocràcia, aquest buit a Europa l'ocupa l'extrema dreta. A l'estat espanyol, el 2008, després quan apareix el 15M, el que fa és ocupar aquest espai i el que fa és assenyalar cap amunt. L'extrema dreta el que vol és assenyalar cap avall.
O sigui, hi ha com tres grans reaccions a la crisi del 2008. Uns que diuen, davant de l'imaginari, no n'hi ha per tothom. El 15M què diu? No és impugno, no n'hi ha per tothom. Crec que fa falta una redistribució més equitativa. Després hi ha l'extrema dreta que diu no hi ha per tothom, per tant, que se'n vagin els que sobren, i apunta als nouvinguts, als diferents, per també eximir-se de la seva responsabilitat, és a dir, apunta a les víctimes de les crisis que ells han creat, i després hi ha la reacció de Brexit, que és no n'hi ha per tothom, llavors nosaltres marxem, que és també, jo què sé, la Lliga Norte, determinades expressions de nacionalisme de dretes. I crec que són les tres grans reaccions que hi ha davant de la crisi del 2008 i crec que el 15M aconsegueix, diguem-ne, això, que un sentiment contagiós com la por que ella i que fa que la gent sigui egoista, insolidària, més consumista, això ho trenca. I això és un dels grans patrimonis que després queda perquè altres moviments socials els puguin aprofitar. I crec que això és també una idea clau. O sigui, obre oportunitats al 15M perquè pugui aparèixer després la CUP i altres actors polítics, però després també obre oportunitats perquè en el futur altres moviments socials, el que han sembrat ells, que ve de lluny i que ho han sembrat altres prèviament, ho puguin utilitzar amb un nou repertori de lluita social. Sí, jo volia acabar amb aquesta reflexió i ara donarem pas a la conversa amb totes vosaltres. Sí? Vols dir? Sí, no et moris. No, molt breu, molt breu, perquè faria broma també. No em vull morir, estic absolutament en contra. El Jaume deia allò dels relats absoluts, de la culpa sempre és dels altres, tan propi de l'esquerra i de la vida de Brian, que amb això estic essencialment d'acord, però el que no accepto és que, si estic d'acord amb això, tampoc accepto que ridiculitzi, dic amb carinyo, o la figura de l'activista o de l'hipermilitant, que, en fi... D'alguns, parlo d'alguns. Que passem per casa, fem un cafè, passem pel lavabo cada dia 2 o 3 cops, mengem, fem l'amor, i tenim amics, i pugem a la muntanya, i a vegades descansem i tot, i ens agrada llegir. Vull dir, si tot fos delegació i representació perquè la gent viu on viu, això és molt conformista. La comunitat capitalista és i on està el desig de canvi. Aleshores, si no hi hagués gent que creu en això, que la democràcia són unes quantes tardes lliures ocupades, no tindríem, Jaume, ni AMPAs, ni associacions de veïns, ni cultura popular, ni esport, ni teatre, ni sindicats, ni res. És a dir, no tindríem ni país, perquè si tot és el desvincle, i aleshores... No, dic perquè... I l'altre, jo crec que és veritat que hi ha relats estalibants molt absurds, però també hi ha fets. I jo crec, sincerament, que, per exemple, el dispositiu Podemos és un dispositiu que agafa el pitjor de la partitocràcia i no n'agafa res de bo. I en sèrio, que un dispositiu de democràcia directa, la primera vegada que internament s'utilitza, sigui per votar sobre el xalet del secretari general, jo la democràcia directa no m'havia... No t'ho dic com cop baix ni no. Jo no criticaré la CUP. No faré mateix. La pots criticar i ja la critico jo, si vols. Però la CUP té un model sensiblement diferent. Clar que sí, i la CUP jo t'ho he explicat moltes vegades. I l'assemblea no és perfecta, hi ha tensions ideològiques, i hi ha gent que es pensa que s'ha d'autoarrogar la representació de 275 assemblees que funcionen cada setmana i cada dia. Són sistemes de participació política molt, molt diferents els uns i els altres, amb els defectes i les virtuts i amb els defectes i les virtuts, però no t'he vingut a dir si la CUP és més lletja o és més guapa que Podemos, perquè les dues estan en les seves impotències, unes per unes coses i altres per altres. T'estic dient que no és només el relat de dir en fi, per què les ciutats del canvi són 25 de cop i és una esperança en molts sectors socials i ara són 3. I quines 3? I per què la pinyata a Galícia? És també, Jaume, perquè hi ha lògiques de partit polític pur de secretari general d'Ordeno y Mando. I no vull entrar en les misèries de la política o la política de la misèria. A la CUP també, per suposat, com si fóssim nosaltres uns altres angelicals que estem al marge de la política realment existent. Dic que no només són relats, també és molta gent que s'ha anat a casa també farta, el mateix Santiago Albarrico, ja que la ciutat, que m'has ficat allà en safata. Sí, no? I ell també, o sigui, jo algun dia algú va dir no podem acceptar militants tristos, doncs ho sento, jo soc un militant trist. I ja està, i no passa res. I a mi m'activa l'horror de la merda del món. I a mi no m'activa que demà estarem a un lloc supermillor. O sigui, m'activa que demà podem estar ja, no al llindar de l'abisme, sinó caient. No tinc ganes d'anar a consumir quan tenim 40.000 cadàvers a la Mediterrània, quan tenim
268.000 desnonaments en els darrers 10 anys en els països catalans i quan tenim 1.800.000 catalans i catalanes en situació de pobresa. I quan la vacuna i la Covid ens ha demostrat el drama que és, o sigui, capitalisme, capitalisme i capitalisme. Capitalisme amb les mascaretes, capitalisme amb els respiradors i capitalisme amb les vacunes. El 90% de les vacunes es punxen al món privilegiat que som el 16. I el que no perdono, ja ho he dit abans i he dit que insistiria, és que em sembla una metàfora. O sigui, 10 anys després del 15M, els pressupostos generals de l'Estat són els més militaristes de la història de la democràcia. Felicitats i gràcies i disfruten el votador. Ens canvieu la llum, sisplau, perquè no veiem gens la... Havia de fer d'activista. Ara us veiem. M'ha fet el guió Rigola, eh? Ara us veiem una mica millor, per tant, és més fàcil fer des d'aquí una invitació a que aneu intervenint amb les vostres... Jo després responc al David, no m'obreu? Si no interveniu ràpid, seguiran. Amb la qual... Jo només volia afegir, perquè era un tema molt important i jo crec que és clau, potser una de les poques victòries que tothom va reconèixer del 15M és que havia evitat aquesta captura de dretes de la crisi del 2008 en els 3 sentits que tu ara analitzaves i ara mateix, avui 4 de maig, eleccions a la Comunitat de Madrid, però el mateix va passar amb les catalanes de fa 2 mesos no resoltes i empantanades. L'únic argument que tenien els partits d'esquerres era parar l'extrema dreta. La CUP també. I dius, ostres, què ha passat, no? O sigui, quan hi ha una, diguéssim, l'autodefensa, que pot ser una pràctica militant molt necessària, es converteix en l'únic projecte polític o en l'argument principal del projecte polític dels partits dits d'esquerra, què ha passat amb aquella victòria o amb aquell diagnòstic que més o menys generava un cert consens entorn a això, un efecte realment de contrapoder real que havia tingut el 15M. Ara sí, tot vostre allà dalt, bueno, tot vostre no, perquè anant i venint, però aquí estem per continuar la conversa una estona. Tenim un quart d'hora llarg, 20 minuts per parlar tranquil·lament. Ho fas tu tot. Gràcies. Bé, bona tarda, bona nit. Gràcies a tots 3 per oferir-nos la possibilitat de trobar-nos aquí, sentir-vos i contactar amb vosaltres i tornar a rememorar i totes aquestes coses que passen en una situació on som molta gent. No és una plaça, però podria ser, per què no? Bé, no sé ben bé què dir-vos, perquè clar, passa que vosaltres porteu el discurs elaborat i la gent que som aquí estem passant fred i de cop i volta ens hem fet entrar en calor, però per tant jo m'he estimulat en la calor i m'atreveixo. No sé ben bé si la idea que vaig a dir és clara d'expressar per part meva, però me l'ha fet a venir, no sé qui crec que ha sigut el Fernández, el David Fernández, quan parlava de la revolta, la gran revolució de Portugal i clar, l'altre dia quan anava a la Filmoteca i vaig veure la pel·lícula que intervenia, dirigia i produïa la Maria Madeiros i a més això, amb aquesta cançó tan bonica del José Alfonso de Grándola Vilamorena, la gent que tenim una edat l'ha encantada, però era la cançó que donava peu a que els militars poguessin, després d'ocupar la Ràdio Nacional, tenir la idea de que l'aixecament militar podia iniciar-se i per tant podia arribar a triomfar, cosa que va aconseguir. Bé, indubtablement d'acord amb tu, va ser una revolució que no va provocar víctimes, van ser 7, crec que recordant o no, i van ser a més provocades per un infernal de la PIDE que va disparar des d'una finestra des de la seu de la PIDE. La PIDE era la policia belicosa, militar i executòria de la dictadura de Salazar, que era el dictador que hi havia abans en l'estat de 4 a Portugal. Bé, tot això per dir-vos que d'alguna manera el que m'inquieta, del que ho dic és molt, però hi ha una cosa que m'inquieta especialment i és com s'arriba a construir la història de tot això. Però clar, cal aixecar-se contra la injustícia política, social, econòmica, repressiva i antihumana i esclamadora i genocida que té el capitalisme. Per aquest matí he tingut una sorpresa davant d'una situació que he vist en una cadena de difusió estatal i és que he vist el senyor José Luis Martínez Almeida Navasqueiros, crec que es diu, és a dir, Pepito Almeida, l'alcalde de Madrid, que deia alguna cosa así entre la sorna, la alegría y el confort de decir, bueno, nos dirán fascistas, pero nosotros sabemos gobernar, o algo así, o sabemos gobernar, pero nos dirán fascistas. Allò que dius,
de cop i volta se'm ve Hannah Arendt al cap, és a dir, la banalitat de la crueltat. O sigui, com és possible que un individu sigui capaç de fer sorna alegria i contorsionar-se en cert esperit de confort, que el fascisme, que és un sistema ideològic que necessita la insurrecció militar per a partir d'aquí fer genocidi absolutament contra la classe popular normalment i mantenint el seu poder de l'Estat gràcies a la repressió política i militar, com és possible que aquesta gent ignori com s'ha construït la història del fascisme. Per tant, la reflexió que faig, no només hem de lluitar contra les injustícies, sinó que hem d'estar molt atents a la creació de la història oficial, perquè arriba un moment que una frase d'aquest tipus crec que està preparant una història oficial diferent de que se li concedeix una indulgència al fascisme des dels poders del PP en aquest moment, en aquest cas a través d'aquest home, que hem d'estar molt atents. Però clar, de vegades no és el tema només de si hi ha fal·làcies o si hi ha bulos o si hi ha mentides. És que dubto que hi hagi gent que tingui gana de construir la veritat de la història. Per tant, hem d'estar atents. És a dir, no és només aixecar-li la camisa als que diuen mentides, sinó que hem d'estar molt atents a construir les veritats. Gràcies. Moltes gràcies. No sé si voleu dir alguna cosa, potser si fem alguna paraula més i anem, perquè si no ens menjarem el temps molt ràpid, i si poden ser intervencions una mica àgils, doncs s'agrairà. Gràcies. Jo, quan els no ens representen, és que jo crec que el problema és que els que volem que ens representin després es troben amb els poders que van més enllà del poder polític. Llavors, o la revolució es fa al carrer, en el moment aquest que deies tu, David, de la UV, que quan estem a dalt podem arribar, creiem que podem canviar-ho tot. O ho canviem des del carrer, o quan comencem a baixar, a part de la frustració que és constant, arribaran els que volem que nosaltres votem pensant que volem i poden canviar les coses i es trobaran amb els poders. I els poders, és evident que el poder econòmic, com és el capitalista, és superior al poder polític. Llavors, clar, jo crec que realment o es fa al carrer amb força o, malauradament, actualment amb les institucions no es poden canviar. A no ser que el 99% voti un partit com el vostre, perquè si no és difícil. Només això, i gràcies. Hi havia un parell de paraules més a prop i després podem passar a l'altra banda. No sé si deixis el micro, us el podeu passar així. Poeta. No us el podeu passar, em sap greu. Ho han de fer ells. Al final de tot, crec que el David ho apuntava, però a tom del títol, jo crec que en el moment del 15M s'entra en una impugnació al sistema de partits, bàsicament en el bipartidisme i en els partits subalterns que composen el bipartidisme, però no només a la política electoral, sinó també hi havia una pancarta en el banc ocupat que apuntava a comissions i UGT amb el tema del sistema de representació de treballadors, o quan es deia no són mercaderies en mans de polítics i banquers, apuntava al sistema cultural, social, econòmic. Aquesta impugnació, en algun moment, quan es deia no ens representen, possiblement també apuntava a un desplaçament del terreny de joc, és a dir, a generar institucions del comú, alguna gent li va dir, noves institucionalitats, política de moviment, etc. Però això, possiblement, passats 10 anys, no sé què en penseu, crec que potser no s'hi van ficar prou esforços i qui capitalitza l'esforç acaba sent la política de partit o la nova política de partits, que finalment segurament acaben oferint alternatives, potser comunicatives, que sense el vector carrer o el vector moviment popular o el vector nova institucionalitat possiblement es tornen a demostrar impotents i ara ens trobem en un moment que potser aquests nous partits acaben sent subalterns una altra vegada del bipartidisme que volien impugnar. Llavors, una mica, si podeu reflexionar al voltant de si en aquell moment potser es va ficar massa esforç en generar noves polítiques de moviment que potser, com deia el David, no van incorporar tant totes les esmenes del 15M i es va abandonar aquesta possibilitat de generar institucions molt més fortes del comú que es contraposessin a la lògica de partit que finalment ens ha acabat explotant una mica els morros veient-vos a dos companys que estàveu allà i que esteu amb dos partits diferents, per exemple. Sí, hi ha una tema aquí.
Bueno, em sap que tots dos havíeu anat aixecant, jo veig mans així a contrallum. Hola, David. Seré molt curt, no? Però els que tenim certa edat, veient l'evolució després del 15M, ens recorda el que vam viure durant la transició, que teníem companys que van creure i es van posar al PSC, els van utilitzar, obrers autònoms, i després quan ja no servien els van fer fora, no? I després ve una altra generació que torna a creure perquè ara sí que hi ha una finestra d'oportunitat i repeteix la mateixa història, no? La mateixa història. Vull dir, sintèticament, en el 15M hi havia com una bifurcació. Una era traduir políticament la força de l'anonimat que hi havia allà, o hi havia una altra possibilitat que era polititzar l'existència de la gent. Polititzar l'existència de la gent connectava amb una de les frases essencials del 15M que no ha sortit i que val la pena recordar, que era vamos lentos porque vamos lejos. Vamos lentos porque vamos lejos. És a dir, volem experimentar, el que deia el company. Però és que no vam... Era difícil, segurament no tenia sortida, però és que no vam tenir temps, perquè de seguida van traduir políticament aquella força col·lectiva. I bueno, ja està. I que està aquí al costat. Gràcies per aquesta xerrada, a tots tres. Jo he de dir que m'he posat bastant nerviosa escoltant-te, Jaume Sens, bastant. I em costa una mica expressar-ho, però hi havia un trasfons per mi de molt de conformisme i com d'estar molt des del sistema, i m'identifico bastant més, per què no dir-ho, vull dir, aquí podem dir-ho, no? M'identifico bastant més amb el que fa i el que diu el David, en el sentit de que sí, a Portugal es va fer amb clavells, menys alguna anècdota, a Txecoslovàquia també va ser pacífic, però a veure, quan s'ha volgut realment canviar les coses és quan la gent hi ha posat el cos. Ja han hagut morts. Costa dir-ho. Ja sé que estem tots pensant en que volem jo personalment vull una Catalunya independent i que arribem d'una manera pacífica. Però no estic reivindicant que hi hagi tiros al carrer. Estic dient que és més des d'una actitud activista permanent i que també, com deia el David, també es pot fer l'amor, també es pot anar a la muntanya, també es pot anar en bicicleta, i que no pas des del teu discurs, Jaume, que és molt, bueno, les esquerres sempre perdem, ja se sap, perquè és que després ens autocritiquem i això no és bo, i ja la fem rodar la cosa, no sé com explicar-ho, però és com... Estem a les institucions, espero no estar sonant molt agressiva, però estem a les institucions i fem el que podem perquè és dur i al final passa el que passa, que és el que hem vist, no? Hem vist el Pablo Iglesias, que no podia fer res com a vicepresident, suposo jo, i per això ha fotut del camp. I ja, no? No sé, trobo que... Jo soc la primera, jo també vull tenir una vida tranquil·la i poder tornar a casa i poder anar al cine, com deia Jaume, no? Però si no ens fiquem en el cap, jo la primera, que això va de posar-hi molt més esforç i continuïtat i creativitat i molta gent, no passarà res, ens recuperaran sempre i a pitjor, com està passant ara. No sé si m'he explicat. Molt bé. Fem una paraula més i en tot cas recollim observacions i si quedés temps doncs fem alguna última pregunta, depèn del que us allargueu o ens allarguem des d'aquí. Per mi un tema interessant seria què fer perquè ens representin, perquè crec que la majoria ens sentim no representats. I
Una pregunta que faig, i després faré dos comentaris, és què heu fet i què penseu fer perquè ens representin. Perquè jo crec que una línia molt important de la vostra tasca política seria treballar per això, i crec que no s'està fent. I realment en aquest debat pensava que sortiria el tema i no ha sortit, amb la qual cosa em dóna la sensació que no esteu fent res per això. Potser m'equivoco, però m'agradaria saber-ho. Jo quan veig països com Suïssa, que hi ha una cultura molt diferent, però hi ha representació trimestral municipal, local, de país, es pot votar en internet, es pot votar la gent que no vol o que no en sap al cap de setmana, es debateixen els temes, i actualment, amb tota la moguda que hi ha en internet, seria fàcil inclús votar lleis, seria superàgil. Jo entenc que des de la vostra postura minoritària no podeu fer canvis d'un sistema polític que ja es va dissenyar perquè no ens representíssim al moment del canvi de la dictadura. Però, com a mínim, sí que podria haver un debat viu amb aquest tema. I això jo ho esperaria, crec que la majoria de gent dels partits d'esquerra que s'estigués treballant per això. I en un debat com aquest, que no s'hagi ni comentat, per mi ha sigut molt frustrant, perquè crec que tothom vol una democràcia molt més real. I aquí ho deixo. Bé, doncs, si us sembla, podem prendre a partir d'aquí i llavors, si tenim temps, fem alguna pregunta més. Tu mateix anaves a començar, David? Sí, jo no començar pel final perquè quasi que seguint el fil lògic t'anava a dir efectivament, però una democràcia que li diem plena, i la democràcia mai és plena perquè es va omplint, però dinàmica, on hi hagi confiança, on hi hagi, si vols, legitimitat i eficàcia, no depèn només de tenir uns bons representants, depèn també de tenir uns bons ciutadans i ciutadanes que s'ho creguin i que exerceixin la democràcia i que no la redueixin a votar cada dia. Votar a Suïssa, sí, és veritat. Mira, el Jaume i jo, entre altres lluites que ens han aplegat, està el multireferèndum. Van enviar la policia, i eren 6 consultes, si no m'equivoco, en ple procés, vull dir, no era això, estem parlant del 2014, és a dir, jo crec que l'aprofundiment democràtic que existeix no és, jo crec en les institucions, crec, jo necessito institucions, no és que cregui, és que necessito institucions del comú o les que siguin que ens permetin conviure i autogovernar-nos, i jo soc en comptes menys que nits de tot és possible, jo crec bastant en els límits i a més crec en el plaer dels límits. És a dir, i crec que precisament la política no crec que sigui la gestió, no ho diria com en Jaume, que és la gestió de la frustració, és la gestió o l'autogestió de moltes altres coses, i reduir i de reduir. O sigui, un sistema polític basat en evitar el dolor i la crueltat, i em sembla l'hòstia. Una cosa tal com està el món, em semblaria l'hòstia. I després han dit moltes coses, jo estic molt d'acord amb el Canyo, fins i tot no crec que tant, en Jaume i jo sempre que ens veiem sempre acabem molt encesos, però segurament si voleu fer el mirall, doncs segurament a la CUP li hagués faltat més fotre un peu més en la gestió i en no sé què, i a l'altre dispositiu, per dir-ho així, que n'hi ha molts més, per sort, no només és un debat entre no oblidar-se dels moviments, i jo crec que el temps perdut a l'estat espanyol, per exemple, el que podia haver significat Podemos és no haver construït centenars d'ateneus i centenars de moviments a Zamora, que és d'on vinc jo, per exemple, i que al poble d'on vinc voten 2 persones a Podemos, que òbviament són els meus avis, i és el que hi ha, i no hi ha ni un no, no hi ha res. Aleshores, hi ha molts debats. Me'n vaig a Portugal, vaig a la gràfica, disculpeu, perquè hi hagi més, perquè hi hagi segon i tercer torn, si pot ser. Jo crec que sí, de Portugal tampoc m'oblidaria que hi ha una revolució que dura el que dura, perquè després hi ha una contrarrevolució d'Espinola que la deixa molt limitada i molt reprimida. El que sí que queda és una memòria compartida, que jo aspiraria que això fos el 15M, que és la pregunta no és si les places estan allà, les places estan allà, el problema és on estem nosaltres. Aleshores, jo no crec en aquest excés de delegació, quan dius tu que m'agafo l'última, perquè a l'hora que deia que diria no tens criteris, si penses que jo soc millor no tens criteris, broma, però jo entenc el que dius també, i entenc també que ara estem en un moment bastant complicat de moltes frustracions, però la frustració i fer veure que les coses no poden canviar és l'energia bàsica, és la política bàsica del sistema, i en la bifurcació que deia el Santi jo sempre vaig creure que en algun moment que no fos antagònic, oposat i irreconciliable.
És a dir, això d'estar fora, i jo conec molta gent que pot estar al municipalisme, que era una de les experiències on crec que s'han obert moltes coses, i un municipalisme, si vols, molt d'ascendència kurda, confederalisme democràtic, que no és només el municipalisme de la institució, és un municipalisme social, perquè jo crec que la gran victòria del neoliberalisme, i per tant la gran derrota nostra, va ser trencar el vincle social comunitari, i és un vincle que s'ha de recomposar, que està molt deteriorat, que el 15M ajuda a recomposar, que la PA ajuda a recomposar, però que està molt, molt afeblit. I si no hi ha democràcia, com deia la Montserrat Roig, a casa, per dir-ho així, no hi ha democràcia a l'escala de veïns i no hi ha democràcia a l'escola, és molt difícil que després la culpa són dels líders. Escolta'm, els líders tenen el poder que els concedeix la gent. Deixem-nos de pensar que són grans superpotentats que tenen... Hi ha molt poder, hi ha un sistema cultural que manipula, però depèn de la consciència crítica. I ser ciutadà, com diria el Terry Cabras, és molt car, perquè és dedicar una de temps, però no ser-ho és encara més car. I l'última, ja està, acabo, és... El Chesterton deia que el capitalisme és un monstre que creix en els deserts. I jo crec que això passa també amb la ultradreta. El feixisme ja es banalitzava, com recordava el Jaume, el 15M. Es va dir feixisme, 34, Puig, quan la protesta davant del Parlament. El Front Nacional de Le Pen, que ja té els seus 40 anyets, aviat farà 40 anyets, va néixer en el buit que va deixar el Partit Comunista. I no el Partit Comunista per si guanyava les eleccions o no, perquè no hi havia comunitat, perquè no hi havia vincle, perquè no hi havia suport mutu i perquè també lògiques de centre-perifèria, els integrats s'oblidaven dels nous desplaçats. I és en aquell buit on creixen els monstres. I aquell buit no l'ocuparà cap hiperlideratge per dalt amb molt sàvies paraules. O posem els cossos, i amb això estic d'acord amb el que deia la companya, i així és com es fa la democràcia. O la regues cada dia, democràcia en el meu concepte radical, o la regues cada dia o s'asseca en 15 dies. Sí, jo un parell de coses. La primera prèvia, que és que tampoc, jo com venia avui aquí no volia fer cap discurs partidista, per tant no em defensaré d'atacs que tenen que veure amb, o atacs o crítiques que tenen que veure amb el projecte polític, perquè crec que l'interessant és anar més enllà i debatre sobre les qüestions que es plantejaven abans, sobre el tema del 15M. Però en tot cas està clar que no m'he explicat gens bé, escoltant el comentari que feia la senyora que ha intervingut abans quan deia que jo era conformista perquè deia que les esquerres sempre perdien. Precisament el que volia dir és justament el contrari. Jo estic en contra, o em sembla que és perillós sempre fer el discurs de la derrota. I crec que les esquerres guanyen també, i hi ha grans victòries. I si quan tenim una persona malalta la podem portar a l'hospital del Covid o el que sigui, és perquè prèviament hi ha hagut gent que s'ha organitzat al carrer i ha guanyat aquest dret. I si les dones poden votar és perquè hi ha hagut un moviment feminista que s'ha organitzat prèviament i ha guanyat aquest dret. Vull dir que jo crec que hi ha moltes conquestes que són conquestes fruit de l'esforç de la gent d'esquerres que s'organitzen al carrer. Per tant, jo reivindico un cert optimisme, també hi ha un cert pessimisme, el del David, que jo també el comparteixo, però crec que aquesta idea d'autoflagelar-nos sempre la gent d'esquerres i sempre parlar en termes que no s'aconsegueixen els objectius i en termes ultranegatius, això té un element desmobilitzador i conformista, precisament, que és el que precisament combato jo, pot tenir, no vol dir que el tingui sempre, però pot tenir-lo. Molts cops les dretes guanyen les eleccions perquè la gent d'esquerres no va votar. Si avui guanya la dreta, que guanyarà segurament, és perquè en els barris i en els pobles del sud de Madrid molta gent de classe popular no anirà a votar. I per què no anirà a votar? Perquè se sentirà frustrada, en bona mesura, no se sentirà representada amb les opcions que hi ha. I això té a veure amb les expectatives. Per això dic que la gent de dretes no es frustra amb les expectatives. Ells sempre hi són, ells sempre van a votar, perquè saben l'important que són els vots, perquè saben l'important que és l'Estat. I en veritat l'Estat i les lleis són més importants per la gent dèbil, per les classes populars, que per ells. Si per ells, en veritat, diguem-ne, una lluita de tots contra tots en les regles del mercat ja els aniria bé. La llei és, diguem-ne, ha de ser un instrument, una altra cosa és que no ho sigui, però sobretot és un instrument per intentar protegir els dèbils, l'inquilí enfront del propietari, el que deia abans, el treballador enfront d'empresari. Per tant,
fa falta que la gent s'organitzi i fa falta que es visibilitzin també les victòries, perquè és a vegades el clima de cert optimisme, de veure com canvis que s'estan produint, diguem-ne, obren expectatives a nous canvis. Si s'instal·la un clima de derrota, molta gent es queda a casa, no participa i per tant a mi això em sembla perillós. I jo quan deia, que aquí no m'he explicat bé un altre cop, quan plantejava l'activista, no és una crítica a activistes, podria ser-ho, però jo em sento he sigut activista i molta gent del meu projecte polític és activista, no era això el que estava volent dir. Jo el que dic és que en aquests moments d'eufòria col·lectiva que s'ocupa la plaça i que es fa democràcia directa, malauradament l'ideal seria que estiguéssim tot el dia a la plaça i que féssim com a tenis, deliberació permanent, però malauradament no és així. No és possible. Per què? Perquè la gent es replega i després segueix fent d'activista. Jo no estic dient que la gent deixi de fer d'activista, però no és el mateix en el 15M o en l'1 d'octubre, quan la gent es mobilitza amb un grau, diguem-ne, molt gran, no ho pot sostenir en el temps o no vol sostenir-ho, perquè vol optar per altres coses. Per tant, ho vull aclarir perquè semblava que no estava clar el que estava dient i hem de comptar en aquest moment, quan la gent, molta gent, marxarà de la plaça, que és el que va passar, o el que deia el Santi de la transició, hem de comptar en aquest moment i hem d'intentar que la gent es doni compte de l'important que és que no es quedi reclosa a casa seva, que s'organitzi en les AMPAs, en el sindicat, on sigui, no dedicant-li el 100% de la seva vida, com passa en aquests moments d'exaltació. Quan passa el 15M, els que vau estar allà al 15M, jo en el meu cas ja dedicava un percentatge de temps que després no vaig poder sostenir la resta de mesos, i el mateix a molta gent. I per tant jo crec que hem de pensar no només en els moments calents, en els moments de revolució, per això feia la reflexió, sinó els moments després, perquè si no després no queda res de tot allò. I hem d'aconseguir que aquella gent que s'ha mobilitzat en aquell moment tingui alguns llocs on poder fer activisme, en els llocs preexistents o creant-ne nous. I també tot allò pugui després poder tenir una traducció o no en la via institucional, perquè hem d'aconseguir canviar la vida de la gent. O sigui, no n'hi ha prou en fer un crit destituent i polititzar les nostres vides, que això està molt bé, però jo crec que sobretot quan fem política és perquè es tradueixin resultats i perquè es canvi la vida de la gent i per tant en aquest sentit, i acabo amb aquesta idea, crec que és precisament el contrari el que volia dir, la importància, i per això ho havia dit abans, de crear contrapoders ciutadans, que la gent s'organitzi i desconfiar de les institucions, però no desconfiar de forma absoluta. Hi ha un grau de desconfiança que és bo, però igual que hi ha un grau de confiança que és bo. Crec que s'ha d'intentar evitar caure en els extrems, desconfiar en tota la via institucional, no crec res, no voto i no faig res, o sigui, em desentenc d'allò. Això és una opció que crec que jo crec que no és la meva, és errònia, però també crec que és errònia l'altra opció, de confiar totalment i delegar el poder amb els representants. El que deia a l'inici, els partits poden representar interessos però no poden substituir els ciutadans que han de seguir exercint el poder a tots aquests espais de socialització. Deia Hannah Arendt, quan tu parlaves ara del feixisme, que el feixisme neix a Alemanya precisament per això, per l'atomització, la individualització de la gent. Hannah Arendt diu, l'home massa, l'home individualista és el que crea el nazisme. Necessitem la gent enxarxant-se, creant comunitat, i per això les polítiques comunitàries són importants des de la institució. I ara no dic que no volia fer cap falca, diguem-ne, partidista, però, per exemple, és unes coses que em va tocar a mi quan estava a l'Ajuntament i em vaig donar compte de la importància d'això que dèiem de la PA, que la gent s'agrupi i que, per exemple, els equipaments, els casals, les biblioteques siguin llocs, dispositius per facilitar que la gent faci les coses de forma grupal, la gent gran que s'agrupi, que no es quedi sola, els nens que vagin junts a l'escola, els terrenys que estan en desús, que siguin ocupats i siguin utilitzats per la gent gran. Una política des de la institució pot servir per reforçar els espais d'autoorganització col·lectiva i crec que la gent que participa en espais institucionals, la CUP o el que sigui, que ve d'aquesta tradició, té com molt present precisament de la importància
de la importància de crear aquests espais i també de creure que el poder no està només a la institució. Això és la lliçó d'Allende. O sigui, tu pots guanyar unes eleccions però no tenir el poder. Una cosa és el govern i l'altra cosa és el poder. I l'altra cosa és l'Estat. Són coses diferents. La gent confon govern amb Estat o amb poder. I són conceptes diferents. Llavors jo crec que això, la gent que estem en política, hem de poder explicar les diferències entre aquestes instàncies. Molt bé. Jo crec que sí que ens hem menjat el temps de la segona volta perquè sobretot hem de respectar el temps també dels que estan treballant i fent possible que aquest espai sigui ara un espai de conversa i de trobada, sempre massa breu i sempre amb moltes ganes que pogués continuar, sobretot si no tinguéssim els carrers tancats. Què dius? Jo de Subaire? Sí, m'he vingut a de Subaire com el 15M. No, perquè dic, només perquè el Jaume deia, estic d'acord amb l'esquerra, però també on neixen els buits i les frustracions i les abstraccions de l'esquerra. I aleshores citaré dues frases que per mi van ser les que més em van agradar de les que tinc gravades aquí a la neurona, tatuades d'aquell 15M, que era que larga se está haciendo la transición de la dictadura a la democràcia, que la trobo brillant, i com encara estem esperant que arribi la democràcia. I l'altra era on és l'esquerra, al fons a la dreta. Perquè el 15M no s'explica sense els 20 segons de glòria de Rodríguez Zapatero que en 120 segons, després de la trucada de Merkel, Obama i els camarades xinesos, de dir-li que havia d'aplicar el pla d'austeritat que ordenava l'FMI, la Troika, etc. És a dir, entendre també el patiment, les inseguretats de la gent que acaben buscant altres opcions populistes. Dir que el feixisme no fa comunitat és delicat. El feixisme fa un miratge de comunitat. El que passa que la vertical és vertical, autoritària, disciplinada i criminal. I les altres són horitzontals, no sé què, però... Perdó, volia desobeir. Jo faré una cita també, que esteu tots aquí citant, però citaré un amic, el Pepe Rovira, conegut per alguns com el taxista full, que sempre l'encerta quan parla, i l'altre dia em deia, siempre nos paramos cuando nos incomodamos. Espero, el meu propòsit d'avui era no aturar-nos, no d'aturar-nos allà on ens incomodem, no fer un exercici de memòria del 15M complaent, sinó exigent, situar-nos en allò que no em resol, però no per caure en el derrotisme també moltes vegades complaent, sinó al revés, en l'exigència de la lluita, del compromís. Penso que és molt clar per tot el que s'ha dit, que no és que ens quedi una pregunta oberta, sinó una exigència constant, que és la d'assajar formes d'organització política conegudes, desconegudes i per descobrir. Potser és la gran qüestió, quines formes d'organització política avui no només són possibles, sinó necessàries, lentes però urgents també, perquè el temps de la història sembla que està ara com aquell àngel capgirat i va molt ràpid cap enrere i els vents bufen en contra. Però això precisament el que no pot ser és l'aliment de la por, com deia el Jaume, ni l'aliment de cap mena de derrota. Per tant, amb aquesta exigència de la no complaença, amb aquest no aturar-nos on ens incomodem, fins i tot si ens incomodem entre companys, penso que hem seguit fent de la paraula un espai de trobada veritable i així ens seguirem convocant aquí a l'Escola de Pensament. Gràcies i fins aviat.